Pérez Francés Logística, Transporte, Almacenaje, Distribución, 1500 metros de almacenes. Nuevos tiempos, nuevos servicios. Y ahora también Pérez Francés Express, Transporte Urgente, Servicio Express, Montaje de Muebles de Oficina, Apoyo Logístico, Servicio Rápido en Movimiento. Disponemos de carretillas elevadoras, transpaletas eléctricas, amplia flota de camiones de todos los tamaños. Pérez Francés Hermanos, en calle General O'Donnell, número 13 y 15, Polígono Industrial El Río, Castalla. Picoy Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picoy Poveda Dentistas, en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todos nuevo en Joyería Sancho. Sí, todos nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. ¿Heu vist això? Res, serà una barbacoa. Caldria telefonar a l'U2. Una simple barbacoa, un cigarret mal apagat o qualsevol distracció pot acabar en un gran incendi. Si unim la prevenció i la teua ajuda, podem evitar-ho. Primer és la prevenció. Stop al foc. Generalitat Valenciana. Haz del ordinario algo extraordinario en nuestra barra. Ríe, grita, llora, baila, bebe, come, pero siempre disfruta. Despierta tus sentidos en la barra del R. Nos encontrarás en calle Empedrad 19, en Ibi. ¡Te esperamos! Lotec Fuga. Expertos en la localización de fugas de agua en interiores. Buscamos todo tipo de fugas de agua en jardines, casas de campo, naves industriales, calefacciones, suelos radiantes, redes contra incendios, conducciones de piscinas, servicio de minicámara de televisión, equipo localizador de cables y arquetas. La última tecnología puesta a su disposición para ofrecerle el mejor servicio. Lotec Fuga. Para todas las comarcas en Castalla. Maramat, artes gráficas y papelería industrial. Impresión offset, con sistema de control de calidad mediante visión óptica del pliego. Troquelamos con troqueles magnéticos de máxima precisión con sistema de expulsión de recortes. Nueva adquisición de una máquina de pegado de estuche en pequeño y mediano formato. Maramat, artes gráficas y papelería industrial en Polígono Industrial Donil. Optifer, tus ópticos optometristas en Bañeres de Mariola y Onil. Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Síguenos en redes. Optifer, viste tu vista. Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes una setmaneta més al nostre mosaic de les comarques. Jo ja tinc així els meus convidats esperant-me i és que anem a presentar-vos La cuina del bolet. Bueno, un llibre que jo crec que tot el món ja demanarà per a Reis Mags, així que aneu apuntant el titolet, que us encantarà. Per parlar-me d'aquesta obra, d'aquesta publicació, tinc els seus creadors, els escriptors, a Tono Belda, autor d'aquest llibre, i també a Sergi Gallego. Què tal? Com esteu? Molt bé, molt bé, molt a gust. Molt bé. Benvinguts al Mosaic de les Comarques. No és la primera vegada que tenim a Tono, perquè també està molt unit a aquesta organització d'activitats de la Universitat d'Alacant. Però bueno, era un plaer tindre't al plató i primera vegada per a tu, Sergi. Sí, jo sóc nou. Benvinguts els dos. Doncs jo ja ho he dit, un llibre que jo crec que és necessari que tingueu perquè és una publicació superinteressant. D'on ve este llibre? Per què el creu? A veure, hem de començar en com us conocisteis.
Doncs... Sí, té la seva història. Té la seva història. Jo treballo en el mateix lloc, que és la Universitat d'Alacant, però físicament, valga la redundància, no ens coneguem personalment. Ens coneixíem indirectament. Per què? Perquè agafàvem bolets a la Universitat d'Alacant i fèiem competències sense voler, perquè en el campus neixen bolets. Manera, compartíem l'espai i el recurs, però no coincidíem. No van coincidir mai al mateix temps. En el mateix... Vos caieu mal perquè vos furtàveu bolets? És que no sabem qui era aquí. O sigui, sabíeu que hi havia algú que, sí, que furtava sí, i era l'altre. M'encanta aquesta història. M'encanta. Vos ja feu amistat, crec que en temps de pandèmia, no? Comenceu a compartir ahir. Sí, vam veure que fem publicacions molt semblants, no? Sí. I en algun moment jo li vaig escriure alguna cosa a Tono, tenia un llibre seu, de Bolets de País Valencià. Sí, és xulo. Sí, i clar, i dic, ostres, senyor Tono, per mi era una eminència. I començar a escriure i bueno, compartint anècdotes, perquè Bolets, si alguna cosa tenen, són moltes anècdotes. Sí, moltes. De les experiències de replegar-nos, no? Jo investigo també un poc, jo, en el món boletaire no el pots fiar de qualsevol, veig que és catedràtic de física, dic, pot ser una persona en qui pugui confiar, va passant el temps, anem agafant confiança en la distància i bé. I vam anar a quedar, es van conèixer, no sé si vam fer un cafè o com ho va fer? Sí, vam fer un cafè i després van quedar un dia a buscar bolets, vam estar 4 o 5 hores, no van trobar res, i quan ja se n'anaven vam plenar els cistells, coses que passen. Sí, sí. Van gaudir molt, va estar molt bé, a més d'un bolet que és molt difícil de trobar. Sí, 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 és com un elf del bosc, no? Perquè... I sé quin és? La múrgola o la colmeneta. Crec que l'he vist per allà en alguna foto, no? Està a la portada. Bueno, vaig ensenyar la portada, que és xulíssima. Sí, sí, colmeneta és perquè conté com foradets. Sí, i va ser com el colofó, no? De dir, sí que hem connectat i, a més, hem acabat fent-ho bé. Trobant màgia, no? Perquè al final el trobar bolets és un poc màgic. Ho veieu igual? Sí, sí, té un punt, sí, místic. Sí, sí, té un punt místic. Ara parlarem també de tota aquesta cultura. Des de quan l'heu començat a escriure, a redactar, a fer? Perquè, a veure, parlem d'aquesta publicació que és un llibre de receptes, no? Bueno, és més d'un llibre de receptes. És un llibre que primer expliquem com hem de fer per acollir bolets. Parlem un poc del paper del bolet també en el medi ambient, que és molt important. Parlem també després de com cultivar-los, de com tractar en respecte este bé, que és un bé que tenim aquí a als nostres camps. També de la problemàtica de la toxicitat, perquè sí, bolets molt perillosos, que tots els gent... La gent no coneix això, jo crec que la gent que sí que és molt de la cultura del bolet sí que ho sap, però si jo de sobte me'n vaig allí... Però la gent que no coneix té por, o sigui, té por, que no està mal tindre por, però tampoc cal exagerar la por. Tenim 3-4 espècies que són molt perilloses i és de veres que cal alertar. Què és el que podria passar? Perquè clar, quan parlem de que un bolet és perillós... La por. Sí, hi ha gent que mor. Sí? Hi ha espècies mortals al nostre entorn. Què dius? Hi ha unes parts urbans. Sí, les lepiotes són però molt tòxiques. Són molt tòxics, són sí, mortals. Sí, sí. I es poden confondre perfectament en altres espècies com els xampinyons, les llenegues... Sí. I estan allà. Estan a l'abast de tots. Les xiquetes poden provar. Sense voler. No, vaig a demanar-te que t'apropes una miqueta al micro, que ja m'han avisat que se te sent un pel·liu baixet, i així t'escoltem bé. Clar, és que quan parlem d'això, de la toxicitat, no sé què dius, però què va passar amb un mal de panxa, no? És que directament la mort. Atenció. En algunes sí, són comptades, però sí. És més fàcil un mal de panxa que la mort, però... Però això és important també, doncs, tindre llibres. Tu, per exemple, i és que vos ho havia preguntat abans de començar l'entrevista, Tono, en el teu cas, eres expert en la matèria, tens ja, crec que, no sé quantes publicacions i tens algunes relacionades amb els bolets. Sí, al final el que estem obligats, les persones que es dediquem a la docència universitària, és no només a investigar científicament, sinó al final que arribi a la societat. Aquesta transferència de coneixement o divulgació científica, i per a mi és un hobby, és la meva feina, però al final gaudeix de fer aquestes coses. Creu que és important també com a divulgadors, com a mestres també, el fer-ho atractiu? Perquè en aquest cas ens presenteu tant la manera de salvaguardar el bolet i tal, també ens presenteu aquestes receptes que són molt xules, però clar, ho presenteu superguai, per a la gent superatractiu. No, que a vegades veus publicacions que dius seria interessant si s'ho plantejarem per a que la gent li agrade també i sigui atractiu, no? Sí, de fet, les receptes són molt saludables i la majoria són molt senzilles, que qualsevol pot cuinar-les. Sí que hi ha algunes, perquè ha col·laborat molts amics i gent de restaurants, que hi ha alguna més elaborada, però la majoria de receptes en quart d'hora estan fetes. Tu creus?
En el meu cas, 45 minuts. Li afegim un poc més. Vos agrada cuinar? Moltíssim. Us apassiona. Sí. Que és una cosa, sí? Sí. Per quin és el vostre plat top? Tono, què és el que millor cuines? No em digues paella, que seria molt típic. Mira, jo en tinc una que m'agrada molt, que és una sopa d'espàrrecs, amb bolets, gambetes, ou a baixa temperatura i pa, tostoneix de pa fregidet. És això, Masterchef? Doncs pues podria ser. El teu? Ostres, jo no ho sé. Tal vegada per sorprenent, hi ha una amanida tèbia xina coreana que en bolet, en orella de Judes, que no és un bolet super saborós, però dona una textura al plat i una ternera macerada en soja i bicarbonat que és realment sorprenent. Jo crec que és un toc així per aixir un poc de la tradició. Quedarem per a fer-me alguna classe de cuina, perquè clar, jo ara estic ahí intentant cuinar alguna cosa així, però no tan complicat. Per a triar totes les receptes que tenim, què heu fet? Quantes hi ha? 153 receptes. Uau! Tant dona el bolet. 33 espècies diferents de bolets. Sí. Clar, això volia preguntar-vos, perquè jo llegit bolet i dic, totes són en bolet, perquè clar, si el bolet el tenim en el nostre imaginari com una espècie concreta. Un però terme és que genèric. Sí, sí. Però hi ha moltes espècies. Sí, 33 tipus d'espècies. Aquí coneixem el bolet com el bolet de xop, que diguem-ne és el més conegut, això i l'escleta sang. Sí. Són les dues variables, o sigui, que en les nostres comarques són els més preuats i els que tenen més tradició. Sí que hi ha espècies que tenen més receptes, perquè partim de receptes tradicionals, hem fet una recerca també de receptes tradicionals de Castalla, d'Ontinyent, d'Alcoi, i a partir d'ahí doncs, ja anem... O sigui, totes les espècies tenen receptes, però òbviament del clatassang i del bolet de xop són les que més receptes. És una manera de que no es perden, no? Com històric, per a que es queden ahí arreplegades. Un dels objectius del llibre és això, un recull etnogràfic, no? Per a posar en valor les tradicions, els nostres costums, perquè hem de dir que entre Font Roja i la Serra Mariola poden haver entre 1.500 i 2.000 espècies diferents de bolets. Què dius? De les quals un centenar es poden menjar perfectament. Però com dia Sergi, n'hi ha una tradició de només menjar el bolet de xop i l'esclata-sang. I és cert que en els últims anys, que cada vegada n'hi ha més informació, les xarxes socials, la gent s'està atrevint un poquet més a atrevir a gastar altres espècies. Sí. Indagar i arribar ahir, no? Avui internet també ha fet aquest paper de divulgació, no? Perquè abans sí que anaves a llibres, però moltes vegades les fotos no eren clares, tenies el llibre allí, tenies el bolet, i dius, serà això? No serà? Era un poc arriscat, sí. Basant-se en un llibre, arribar a l'espècie i dir, s'atrevim a menjar-se-lo? I ahí és on venia el problema que comentàvem abans de la toxicitat dels bolets. Clar, fa més susto. En el vostre cas, tots aquests bolets els heu trobat? Heu demanat ajuda a algú per fer els plats? Els hem trobat tots. Sí que plats ens han ajudat, han tingut molts amics que han col·laborat. Tu te'n vas anar a buscar-ne un a Catalunya? Pot ser això? Sí, sí, és història. Me lo cuentan por el pinganillo? La història, jo i un amic de Castalla, l'amic que ha fet la portada, una aquarel·la que ha fet la portada, que és guitarrista, pues un dia van trobar uns bitllets molt barats, de 30 euros, anar i tornar a Girona, i la meva cosina estava vivint a Girona i van dir, ei, que no m'anem a buscar bolets, era el 9 d'octubre a Girona, i van fer el cistell, i van pujar l'avió en el cistell, i l'abuelo d'ell em feia, aneu en avió a buscar bolets? Això és de veres? Serà possible? I així anàvem a anar, i va anar molt bé, va anar molt bé. Vam agafar bolets molt preuats, que així no es poden trobar-se, i van disfrutar molt bé. Vam ficar cada setmana magnífic. Tal qual estan les coses, vosaltres sou dels defensors d'anar a fer bolets i tal, perquè sí que és cert que aconsellen no agafeu, jo que sé, timonet, coses així. En el vostre cas, què penseu de tot això? Jo sóc partidari de que sí, però fent les coses en sentit comú, entrellat. Com aconsellaries, ara que és època? Bueno, ja estem passant una miqueta, no? Perquè és des de començ de setembre, no, octubre, no? Ara, en aquesta situació climàtica, no podem dir és pront, és tard, està bé. L'època seria des de setembre fins desembre ara mateix? Això és el que pensa la majoria de gent, però bolets n'hi ha durant tot l'any. Sí. Durant tot l'any pots agafar bolets que es mengen. I cada bolet té el seu temps. Això és important, ja. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca. En tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar.
Almazara y Bodegas Agroblan, complejo agroalimentario, todo lo necesario para el campo y los animales. Gasolinera y túnel de lavado, próxima campaña de recogida de aceituna a partir del 15 de octubre. ¡Felices fiestas! Agroblan, complejo agroalimentario. Escolarització gratuïta per als més xicotets. La Generalitat Valenciana per primera vegada t'oferís places gratuïtes en educació infantil per a xiquets de 0 a 3 anys. Millora la teua conciliació familiar i tria amb total llibertat el centre educatiu que preferisques, perquè el primer pas en la seua educació no té preu. Generalitat Valenciana. Si eres propietario de una vivienda, plaza de garaje o finca rústica, recuerde, el 8 de octubre finaliza el periodo de pago voluntario del impuesto sobre bienes inmuebles y otras tasas municipales. Puedes domiciliar el pago hasta el 23 de septiembre o bien pagar con tarjetas o Bizum en nuestra web, en cajeros, en las oficinas de Suma y de Correos o llamando al 965-292-000. Suma. Gestión tributaria. Transportes Albero. Distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción. Servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Transportes Albero. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. En Cartonaje San Pascual trabajamos para el desarrollo sostenible. Gracias a nuestra instalación de placas solares con 120 kilovatios de potencia, hemos dejado de emitir al año más de 125.000 kilogramos de CO2. Además, nuestros productos cuentan con el certificado FSC. Cuidar del medio es cuidar del futuro. Cartonaje San Pascual les desea felices fiestas. Clínica Veterinaria Castalla, desde 2008 velando por la salud y el bienestar de sus animales. Amplio catálogo de servicios con los mejores profesionales. Estamos en calle Ismael Vidal 10 de Castalla. ¡Felices fiestas a todos! De Cortinas, somos especialistas en cortina textil y técnica, ropa de hogar, alfombras, persianas. Estamos siempre la última en sistemas de protección solar y tendencias para que no tengas que preocuparte de nada. Ven y pide presupuesto sin compromiso. Somos número uno en cortinas. Envases Dura felicita al pueblo de Ibi en sus fiestas de moros y cristianos. Grupo Noas, no importa cuáles son tus herramientas, si buscas empleo, si quieres cambiar de empresa, si quieres un empleo mejor o si buscas tu primer empleo, podemos ayudarte. Contáctanos, estamos en IBI, Grupo Noas. Hermanos Guy, materiales de construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guy, materiales de construcción.
Y este verano disfruta de nuestras ofertas en productos para interior, jardines y piscinas. Hotel IBI. Calidad y servicio. Hotel de 3 estrellas. Nos encontrarás en Avenida de la Industria, junto a la gasolinera BP. Disfruta de un renovado hotel junto con comodidades y el entorno que ofrece IBI. Reservas llamando a nuestros números de teléfono o a través de nuestra web. Hotel IBI. Porque te mereces lo mejor. Centro Veterinario Huellas. Más de 30 años al servicio de vuestras mascotas. Quirófano con la tecnología más avanzada. Radiología, ecografía, análisis clínicos y servicio de peluquería. Estamos en calle Horta La Vila número 21 en Castalla. Centro Veterinario Huellas. No todos los boletos en el mateix temps, o sigui, más o menos calculen les pluches, siempre se ha dicho que el rovelló son 40 días, eso entra dins del coneixement, diguem-ne, popular, pero cada bolet el seu temps. També depèn molt. Ese temps tampoc es fixe, perquè depèn si aquestes setmanes ha fet molts reixius, ha fet més ponent, portat a més o més fred... Tot això ho controleu vosaltres? Sí. Com a buenos friquis micològicos? Claro. Cada vegada n'hi ha més informació, n'hi ha bases de dades accessibles a temperatura, precipitacions... Sí, tens el radar de pluja, pots saber on ha caigut la tempesta més grossa... I feu això de pillar el cotxe i anar allí, a la tempesta? Tu no. Sí, Sergi, tens una pinta d'agafar el cotxe i anar... Que no, sí. No. Però fem molts quilòmetres. Sí. Els que fan el temps són físics, la majoria, i es poden fer en l'ordinador, pots calcular quants metres quadrats ha caigut, encara que no tinguis comptador, en cada part de la serra. És un programa no molt, molt complicat de fer, que no te fet gent, pots fer-lo. m'encanta això. Estava preguntant-te, Tono, precisament això, quins consells li donaries a la gent, perquè és important sí. També fer divulgació de com... Això, protegir-los i seguir. Hem de dir que n'hi ha una normativa a nivell de territori valencià que regula l'aprofitament forestal, no? De recursos forestals, i allà ja especifica com s'han d'agafar els bolets, i després n'hi ha normatives més restrictives a nivell local. Per exemple, el COI té una ordenança municipal que ens diu que no podem agafar més de 4 quilos per persona i dia, que no poden gastar bolses de plàstic ni poals, s'ha de dur en un cistell perquè les espores es dispersen, les bolets s'han de tallar i s'ha de tapar i deixar com està, perquè el millor bolet aire és aquell que no es nota que ha passat per el bosc, i s'han de fer les coses de lògica, no tirar fem, no aparcar en llocs no habilitats, són coses que formarien part, no, de qualsevol persona que va a la serra, de fer les coses bé. I al final és de veres que és un recurs natural que si es fa bé pot seguir explotant-se, però no hem d'abusar d'ell. I és de veres que si aprofitem aquest recurs el coneixem i per tant també el podem valorar i conservar. Sí. És important que la gent conega i l'aprecie. D'esta forma també hem de ser respectuosos i podrem tindre-lo durant més temps i les noves generacions també puguen gaudir-ne. És una cultura que està en desús? És una cultura que creu que mai morirà? Va més. Jo crec que va més. En això d'internet i tot això, o sigui, és una cultura que va més. I a més és un recurs per als pobles d'interior, és un recurs molt important, perquè molta gent d'Alacant ve aquí a buscar bolets. És un recurs turístic, en certa forma, no? Sí, i de coneixement, i com diu Tono, conèixer les coses fa respectar-les. I ara estem veient també que l'alta cuina, no? I la gastronomia local i està introduint, no? Les cartes, cada volta enriquint més les cartes en bolets, en carn de caça, i això fa que el repertori siga major i al final la gent també busca provar coses diferents. Ahí tenim la múrgola, que crec que és el que m'heu dit que vau trobar junts, no? Efectivament, sí. Sí. És que diria que estem, perquè no la coneixia aquesta espècie, clar. És la fada dels nostres boscos, sí. És un bolet màgic. Això on es troba? O sigui, quin consell li heu de donar a la gent per a que trobi... És espectacular, la veritat, la forma i tot, no? I el seu sabor és sublim. Sí? El sabor és sublim. Fresca és... També es pot assecar molt bé i es conserva seca, però fresca, per a mi, té un sabor... Però cal anar en compte, perquè mal cuinat és tòxica. En sèrio? Sí. Ui. Tot té... Al final es tracta de donar la informació... Ah, sí? Doneu consells? Sí. Sí, per a la conservació i la cuina també, no? Sí, inclús per a cultivar-los també. Es pot cultivar. Vosaltres cultiveu a casa? Jo sí. Tu sí, no? És que dic segur. Ja ho has dit, som molt friquis. Sí. M'encanta. Clar, cultivar te dona que si tu regues en aigua de pluja, que no tinga clor i aquestes coses, pots garantir-te un subministrament de bolets en casa. Pots triar quan agafar-los. M'agraden xicotells, m'agraden grans. Clar. És com un cultiu. Tu tens moltes espècies?
Sí, com una vintena, uns 400 troncs en casa. Mare meua. Sí, està bé. Què passa, no? Aconsellem a la gent també a què se'n faci en casa. Clar, fent cursos també en la universitat de cultiu de bolets. A l'estació científica Font Roig i té èxit, perquè al final la gent en sa casa pot fer un producte ecològic reciclant coses, perquè moltes d'aquestes espècies s'alimenten reutilitzant matèria orgànica. Sí, de la poda dels arbres de casa pots gastar per a criar bolets. Que xulo. Inclús, de totes, dime. Inclús en el cartó o el pozo del cafè ixen d'ahí. Moltes espècies, sí. És molt guai. Farem un curs d'estos també, el torne a convidar, eh? Molt bé. Clar que sí, bueno, Sergi, tu també, tu pots vindre també. Volia dir-vos que de totes les receptes que heu fet, quina ha sigut la més complicada d'executar? Perquè clar, dieu que també heu contat amb gent de restaurants, no? Que vos ha ajudat, vos ha tirat una maneta. No sé si n'hi ha alguna que especialment digueu, uau, és que per posar-la així un poc, o són coses que podem fer a casa fàcil, no sé. Són fàcils en general. Pots tenir una o dos, són un poc més complicades. Hi ha una de, si recorde bé, dels salmonetes, val? Del moll de roca, en salsa d'escuma d'amelda i rossinyols, que aquesta té un pel·liu més d'elaboració. Queda superbé, però per a mi, de les que jo la recorde com la més... Deixes per una nit especial. I se la deixem per una persona que vulgui sorprendre. Està guai. La que més vos agrada als dos, que està ací dins? Se'n quedeu en alguna o jo crec que totes vos encanten perquè sou amants? Els remenats, per exemple, són molt senzills i moltes receptes són vàlides, pots canviar el bolet. O sigui, el concepte està allà a la recepta i tu pots canviar el bolet. Cada bolet té un sabor i una textura, però moltes valen per a més d'un bolet. Sí que hem intentat que normalment en les receptes ja hi ha un bolet, perquè si no té més el sabor d'aquest bolet en la recepta, perquè també es poden barrejar bolets. Clar, però no sabríem detectar a lo millor quins són, no? Per sabor. Si fiquem molts ingredients, de vegades els matisos queden un poc més ocults. Carabassa d'espagueti i tòfona negra. Fíjate, sí. Fíjate, és que vaig ensenyar una miqueta, no vaig ensenyar més, Soles unes. És un tipus de carabassa que al posar-la al forn, tu una forqueta li treus la carn i se queda... Un poc com la que fem el cabell d'Àngel, que hi ha molt aquí a la Marjal de Castellà o Nil. Sí. Vale? Són molt semblants, així també valdrien. Llavors, això es fa d'espagueti, no d'espagueti, sinó aquest tipus de carn de carabassa. Després se talla, es fica un poquet de bacon i després se ratlla la tòfona negra per damunt. I té elaboració, però no és molt complicat. És una meravella. Per què la gent se l'hauria de comprar? Jo crec que per la facilitat. De les receptes i la diversitat, perquè al final n'hi ha amanides, n'hi ha carpaccios, n'hi ha pasta, n'hi ha arròs... Hasta licors, fins licors n'hi ha ni tot. Licors, coques... El gazpacho castellú està, la coca de fira d'Ontinyent... I coneixes també el teu entorn, o sigui, coneixes el teu entorn i també la riquesa que tens a l'abast. Jo crec que és també conèixer el territori, no? Parlem també de cada espècie, abans de donar les receptes també expliquem un poquet les característiques, on creix, quan... en què es pot confondre... Sí, on trobar-les... Hem acurat molt, no? El llenguatge per a que sigui senzill, les imatges, no massa carregat... I al final tu passeges pel bosc, aquí o vas als Pirineus, on siga, no? Fins d'Europa, i els bolets estan ahí. I a voltes, saber disfrutar del que estàs veient... Encara que no ho agafes, no? Però saber que estan ahí... Mira quin bolet, que és este... Sí, que dius, ostres, mira un rossinyol. Estàs en picos d'Europa i dius, mira quins rossinyols han eixit aquí. I saps que són una cosa delicadíssima i molt estimada per moltes cultures. Una bona teràpia de desconnexió igual del dia a dia, però de connexió amb la natura, de retrobar els teus orígens. Igual que coneixem els arbres, les plantes aromàtiques, etcètera, medicinals, doncs coneixes els bolets, que és un altre... I al final són 33 tipus d'ingredients nous que tens per a fer plats també, no? Que és una riquesa... Ara que es du tant, no? Que també la gent fa sa platet i aprenga. I ara hi ha més, perquè en el mercat d'Alacant central hi ha una parada que és de bolets. Hi ha molts tipus de bolets, que estan en fruita i verdura baix, i tens a l'abast. O sigui, no és una cosa que diguis abans, dir, bueno, este bolet no el trobaré mai en la vida, no el tastaré mai. I ahí els tens. I els tens ahí. Està genial. On podem trobar-lo, la cuina del bolet? En internet, en una de edicions, es ven online. Sí, arriba a casa. O demanem i arriba, doncs ja ho sabeu, que és un bon regal també per demanar als Reis i ahir tindré possibilitats culinàries també que són sanes i respectuoses amb el medi ambient, que és important. I quan fem les presentacions també portaran exemplars. Anava a dir-ho abans d'acomiadar l'entrevista, 4 d'octubre presenteu a Castalla, estàs content? Sí, home, clar. Perquè ell és de Castalla.
sempre presentava el teu poble, fa un poc així, també estàs més nerviós, no? També, perquè sí, va gent que coneixes i uno té intenció de fer-ho bé, també. I presentem el 4 a Castalla i el 30 a Alcoi. Ahí ja te'n vas tu a tu zona de confort. Molt bé, el 30 a Alcoi, a on? Fundació, a l'Auditori de Fundació Mutua. A Mutua Levante i en el vostre cas? A Casa Cultura de Castalla. Perfecte, doncs ahí tindreu també possibilitat d'aconseguir aquests llibres. Em pareix superinteressant també presentar les diferents dates per a que la gent també pugui anar allí, ja té llibres i els aconseguís. Què espereu d'ell? Per cert, premiat, un llibre premiat ja, enhorabona. Per dues vegades, sí. Dues sí, sí. Vegades. Pues molt content, perquè tenen un premi sempre... Sí, sempre és gratificant. Sí. Fas una faena i després està reconeguda. El simple fet de que es publiqui l'obra ja és un reconeixement, però si a més ens donen dos premis internacionals... Ostres, clar, la veritat és que... Pues, que guai. Fa una alegria, no? Quan t'entres de les notícies, dius, ostres, que hem fet algo guai, que a gent li agrada, no? Està xulo, està xulo. Doncs això, llibre premiat, La cuina del bolet, així el teniu, i els seus escriptors, els seus creadors, enhorabona. Moltes gràcies. Que vaig a tenir a la venda, que funcione molt bé, i una segona edició, una segona publicació faríeu? Ja estem maquinant alguna cosa. Alguna coseta, alguna cosa tenim al cap, sí. Té pinta de que aquesta amistat va ser molt duradera i aneu a fer... Inquiets culturalment. I no sí, sempre hi ha coses que tens ahí en la recàmera, sí, sí, sí. Perfecte, Sergi i Tono, enhorabona per el vostre fill, que vaig a genial tot este camí amb ell i això, jo ja me'n vaig, d'ací no res, me'n vaig a cuinar a casa, a provar alguna coseta. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. Que vaig a vosaltres. Nosaltres acabem de començar el Mosaic de les Comarques i seguim amb més cosetes ací, a TVA. María, déjame entender que te lo voy a arreglar ahora mismo. Pues muy amable. Es una cuestión de en Eurocaja Rural podríamos haberte traído las fiestas populares que marcan el inicio de la recogida de la siembra. Pero de nuestros pueblos preferimos traerte sus valores, como el trato humano, cercano y profesional que damos en todas nuestras oficinas. Y cuando quieras puedes llamar. Eurocaja Rural, la banca que tú quieres. Heladería Chambit, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil, con el mejor helado artesano. Refréscate con nosotros con los mejores productos naturales y la mejor elaboración artesanal. Recuerda, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Calidad, sabor, el buen helado artesano en Heladería Chambit. Construex, construcciones y reformas, excavaciones, limpieza de parcelas, canalizaciones, demoliciones, fratasados, mini excavadora, instalación fosas sépticas, acondicionamiento de terrenos, construcción en general. Les atendemos en el teléfono 636-954-269. Para toda la comarca, tu empresa para la construcción, Construex. Autocar Farley, servicio discrecional, bodas, equipos deportivos, grupos, escolar, excursiones, desplazamientos en general. Felices fiestas desde Autocar Farley. Infórmate en el 673 95 45 03. Autocar Farley, tú pones el destino, nosotros te llevamos. En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día.
Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. Lavadero Mirón, para que tengas tu coche siempre limpio. Estamos en calle Valladolid 3 de IBI, Lavadero Mirón, el centro de lavado más completo. Pizzería mucho más que pizza. 3x1 en pizzas todos los días. Organizamos cumpleaños para los más pequeños de la casa, desde 5 euros por niño. Disponemos de parque de bolas para que se lo pasen en grande. Tenemos servicio a domicilio para casetas de IBI y a las poblaciones de Castalla, Onil y Tibi. Además, disponemos de tienda online en muchomasquepizza.com. ¡Te esperamos! No lo ve ahora, tenían una chico. En Eurocaja Rural podríamos haberte traído a la Orquesta Armonía. La orquesta que da igual la canción que versione, que siempre baila con el mismo pasito. Pero de nuestros pueblos preferimos traerte sus valores, como el trato humano, cercano y profesional que damos en todas nuestras oficinas. Eurocaja Rural, la banca que tú quieres. Cristalería García Mira, desde 1984. Barandilla y pavimentos de vidrio. Cerramientos de grandes dimensiones, carpintería de PVC de Zeunink. Servicio de alquiler de robot cristalero. Mamparas de baño y decoración de interior. Cristalería García Mira les desea felices fiestas en su 40 aniversario. IBIMAT, tu almacén de construcción y ferretería de confianza en IBI. Tenemos todo lo que necesitas para tu obra o reforma. Exposición de azulejos, sanitarios, muebles de baño. Te esperamos en Avenida del Juguete, número 31 de IBI. ¡Felices fiestas! Bonamel, la miel ecológica envasada por el apicultor. Desde la Alquería de Aznar a todo el mundo. Gran variedad de mieles y productos relacionados. Entra en nuestra web y descubre todo lo que tenemos para ti. Bonamel, la miel de aquí, envasada por el apicultor.